Què tal, com esteu? Aquesta setmana a l'Ull Tarragoní hem volgut abordar un tema que ja fa dies que se'n parla però que no s'hi acaben de trobar solucions. Es tracta de la immigració i el racisme. Nosaltres ho tenim tot preparat. I vosaltres, comencem! Cada setmana sentim o veiem com diverses persones intenten arribar a les nostres costes. Ens ha horroritzat fa pocs dies la imatge de la Creu Roja intentant reanimar un nen de 4 anys. Tot i això, a vegades sembla que ens acostumem a parlar del tema i que deixem de donar la importància que té. I precisament això és el que volem fer avui amb l'Àngeles de la Fuente, membre de la plataforma Stop Mare Mortum. Molt bon dia, Àngeles. Hola, bon dia. I també amb el Yasser Cine, no sé si ho he dit bé, si ho he dit pronunciar correctament, membre de la Joventut Multicultural Musulmana. Molt bon dia, Yasser. Bon dia, què tal? Escolteu-me, començarem pel Yasser, que és el que tenim més lluny. Ens hem acostumat a veure que arriba gent amb pasteres, que gent intenta saltar les valles per arribar aquí a l'estat espanyol i ja no li donem la importància que té, Yasser? És una mica depèn, no? Però el que penso jo és que això comença a interessar i comença a la gent importar, bueno, que li donem més importància quan hi ha, quan tenim interessos econòmics en mig, no? Quan es tracta de crisis, quan es tracta de posar la culpa a algú, no sempre posem el focus en aquest tema. Però a vegades, o sigui, portem quants anys, crec que dues dècades i mig, que la gent ha començat aquest fenomen de crisi de migració des del nord d'Àfrica cap a Europa, i només tenim uns quants èpoques en les que posem el focus aquí, que són èpoques, curiosament, de crisi. Mm-hmm. Ángeles, ¿cómo veos? Pues sí, desgraciadamente nos hemos acostumbrado y lo vemos como normal, cuando es algo que es inhumano. La palabra es que es inhumano. Para mí, el objetivo de esta entrevista principal es intentar hacer un revulsivo en la ciudadanía, dando a entender realmente detrás de todo esto qué hay. ¿Y qué posturas hemos de adoptar la ciudadanía ante estas situaciones? Entonces, quiero decir que en el año 2020, en nuestro país, han muerto alrededor de 2.000 personas más los que han fallecido en la ruta atlántica. Para nosotros, todos los muertos son muy importantes, pero los niños en especial, y nos impactan fuertemente. Nos produce un revulsivo todo el tema de los niños en la sociedad y en general. Y quiero insistir en que el tema de la niña de Canarias, que ha muerto sin tener el nombre verdadero suyo y sin que su madre pudiera estar en su cabecera, nos indica esto, el nivel de deshumanización al que hemos llegado. ¿Qué pensaríamos si fueran nuestros hijos y nuestros nietos los que tuvieran que vivir estas situaciones? Desde STOP queremos poner palabras para expresar el dolor que sentimos y queremos sumarnos al duelo con la familia por la muerte de la pequeña. Y además queremos mostrar nuestra indignación total y señalamos como responsables de estas muertes a los gobiernos europeos por las políticas migratorias, que están saltándose todos los acuerdos internacionales de derechos humanos y que ponen en riesgo las personas y a los niños. En aquest sentit, ara que comentaves dels governs, hi ha suficients recursos? ¿S'impliquen suficients recursos? Tengo que decirte que no hay suficientes recursos europeos para la migración porque Europa interpreta que el problema es económico, cuando está demostrado con datos que los inmigrantes aportan más de lo que reciben. Y por otro lado, cada vez hay más ciudadanos que quisiéramos que nuestros impuestos sirvieran para evitar la muerte de estas personas
Y en cambio, se están utilizando nuestros impuestos para el ejército y las armas, que son los responsables de las guerras por intereses económicos y que son los que fuerzan a estas personas al éxodo de sus países. Y esto es lo grave, que la ciudadanía tenemos que ser conscientes, que tenemos que ir empezando a hacer una exigencia de que nuestros impuestos no pueden servir para que cada vez haya más deshumanización a nivel internacional. I és cert, tu també creus que hi ha aquesta deshumanització i que Europa ho veu com un problema i fa referència als problemes econòmics quan realment aporten més del que reben? Sí, evidentment, i aquí quan estem parlant de migració no només estem... O sigui, parlem de tot tipus de migració, tant la legal, entre cometes, i la il·legal també, entre cometes, no? Perquè per mi no hi ha cap migració il·legal. O sigui, és un dret bàsic de qualsevol humà. El tema aquí és que, mira, ara mateix el que vas començar dient o fer referència a la noia aquesta que va morir en Canàries, no? Fa 6 anys també vam tindre un episodi similar, que van ser a les costes gregues, no? Del noi aquell, del noi sirià, Aylan Kurdi. O sigui, estem passant-lo pel mateix un altre cop i sense cap canvi. O sigui, no hem vist una millora substancial, una millora tangible en la millora o en les polítiques migratòries per salvar aquestes persones. Per què creus que no hi ha cap canvi, que costa tant? Bueno, en aquest cas, voluntat, bàsicament és voluntat. Sí, aquí en Espanya, com he dit abans, el fenomen migratori aquest que ha començat des dels anys 90 ja porta ja quasi bé 30 anys i no hi ha cap política, com a mínim, d'integració aquí. No? Una política de que quan una persona arriba a Espanya o arriba a una ciutat que tingui un programa en el que se li, entre cometes, entrena per integrar-se aquí a Espanya. En canvi, no, o sigui, una persona que arriba ha de buscar-se la vida i ha d'anar a buscar-se tot per si mateix. O sigui, i això molts cops doncs, trigarà moltíssims anys en poder sentir-se part de la societat. Creus que és un problema que no hi hagi aquests tipus de polítiques, Àngeles? No n'hi ha perquè no interessa. Porque ni ha unos intereses políticos y económicos a nivel internacional y la inmigración es una moneda de cambio y crea tantos conflictos a nivel internacional que no se ponen nunca de acuerdo para buscar soluciones reales. Pero lo grave es que se están saltando todos los derechos humanos y todos los acuerdos internacionales y nadie está diciendo nada. Solamente algunas voces pequeñas como nosotros y otros que puedan ser parecidos a nosotros, pero las instituciones y los partidos políticos no toman cartas en este tema porque no les interesa, porque hay muchos intereses económicos y políticos de por medio, y entonces ese es el motivo principal por el que no dan una salida a tot el tema migratori. Aquesta setmana precisament parlàvem amb 3 noies diferents que viuen a Tarragona des de fa ja 11 anys, o sigui, des de fa bastant, i ens explicaven això, que portava ja 11 anys a Tarragona, que portava des dels 4, que ara en tenia 20 pràcticament i que li havia costat molt sentir-se d'aquí de la ciutat i que començava ara, però que li estava costant una barbaritat. No sé si això també són petites mostres, perquè elles feien referència que això també són mostres de racisme, Àngeles. Sí, i tant, són mostres de racisme, perquè n'hi ha molta gent que diu no, és que jo no soc racista. Però la veritat és que una cosa és no ser racista i altra cosa és estar en contra del racisme i fer totes les coses necessàries perquè el racisme no exista.
ni aquí ni en toda Europa, que es la, que el objetivo tendría que ser ese, porque el problema hoy no es un problema de un solo Estado, el problema es en general, es mundial, y entonces realmente el tema del racismo existe y bueno, ya han ido apareciendo los diversos partidos en toda Europa, los partidos de ultraderecha, que precisamente están haciendo hincapié en este racismo. Todo esto está perjudicando muchísimo a que las personas estas que tienen que integrarse cada vez tengan más dificultades para poder hacerlo. I a ser, com ho veus, precisament les noies amb qui parlàvem aquesta setmana ens ho deien, que els hi preocupava la irrupció d'aquests partits com pot ser Vox. Sí, i tant, sí, és bastant trist. Sí, és un tema molt preocupant, sobretot el auge, diguéssim, de l'extrema dreta i com s'està focalitzant tots els problemes que tenim polítics i de convivència en un tema, en una comunitat en concret, no? Que és la comunitat musulmana aquí en Espanya o en Catalunya. I és bastant preocupant, i jo personalment he viscut uns episodis de racisme i he viscut en administracions públiques, en administracions privades, per postular-se a un lloc de feina, i és una cosa bastant preocupant. De fet, jo conec persones que han hagut de sortir d'Espanya, sobretot noies amb els seus diplomes, per poder treballar, perquè aquí no podien treballar del que era de lo seu. Es que yo creo que no somos, cuando se dice sí, nosotros somos tierra de acogida. Eso no lo pregunto ahora. Bueno, pues entonces ya me he adelantado. Andaban. Bueno, yo creo que no somos tierra de acogida, que Europa ha vuelto a fallar al no conseguir el consenso sobre los 2.000 refugiados, reubicarlos. Tampoco se ha visto una solución para los 46.000 refugiados que están hacinados en Grecia y que es una situación gravísima. Ya sabemos que ha habido incendios, que ha habido de todo. Inundaciones de todo tipo. Y bueno, la gent encara viu allí en unes condicions que això és inhumà. I després, per un altre lloc, Canàries. En Canàries s'està vivint una situació d'acolliment gravíssim. O sigui, que és que no s'està fent tot el que s'ha de fer en aquestes persones. I és que Canàries s'està convertint en una càrcel. En una càrcel. No les deixen salir. No les deixen ir a ningú sitio. I esto, qui en tiene que resolverlo, és l'Estat espanyol, pero también Europa, claro, porque este es un problema a nivel europeo. Y por eso no quiero dejar de decir a Pedro Sánchez que deje de hacer postureo en las redes sociales mandando condolencias ante la muerte de la niña en Canarias, cuando es partícipe consentidor con los gobiernos europeos de la muerte de esta niña y de todas las demás muertes. Que empiecen a gobernar en Europa desde la humanidad y hagan un cambio en el rumbo de las políticas migratorias. Mientras eso no lo hagan, por favor, no enviéis condolencias, porque es una hipocresía. I a ser, com ho veus tu? Jo, la veritat és que aquí he de diferenciar que a nivell de la població sí que som una terra d'acolliment. O sigui, aquí hi ha hagut molts moviments des de quan ha començat la crisi, per exemple, de Síria, la crisi dels refugiats. Ha hagut un moviment de la població en què han dit volem acollir casa nostra, casa vostra. Llavors, i això ha donat molt de dir que la població, diguéssim, catalana i espanyola en general és una població d'acolliment. En canvi, a nivell polític, és una cosa vergonyosa, sincerament vergonyosa, perquè encara que entres aquí a Espanya i encara que comences a treballar tot això,
difícilment, com has dit abans, difícilment et sents part d'aquí, d'Espanya, a nivell administratiu, no? Per exemple, li dono un exemple propi que jo mateix porto aquí 16 anys i encara no he pogut agafar la nacionalitat. O sigui, la nacionalitat aquí a Espanya normalment es demana als 10 anys. Jo la vaig demanar als 10 anys i encara porto esperant fins que m'arribi per poder, com a mínim, votar, per poder que el meu vot se senti, no? Que jo no, que jo no vull que aquest govern, jo no vull que aquestes polítiques s'apliquin aquí en Espanya, no? Pues, això no ho puc fer, no ho puc fer perquè porto 16 anys aquí sense poder, i això només és el meu cas, sinó que és el cas general de molts migrants y personas de aquí que viven en España. Ángeles. No, yo quiero insistir en que es verdad que hay personas que decimos que queremos acoger y es verdad que se hace ese mensaje a nivel de redes, a nivel público y a nivel de manifestaciones y concentraciones, pero eso no lleva a que realmente los que tienen que hacer la acogida, que son las decisiones de las instituciones y los políticos, no las hacen. Y mientras eso no lo hagan, está muy bien decir que queremos acoger, pero no solo tenemos que decir que queremos acoger, tenemos que insistir a los políticos, tenemos que saber a quién votamos, tenemos que insistir a los partidos para que esto realmente sea una acogida de verdad, porque tal como se está haciendo ahora es mantenerlos ahí hacinados en unas condiciones inhumanas, que lo vuelvo a decir, inhumanas. Y parece que se nos olvida que hay unos derechos humanos, que los derechos humanos es algo que tenemos todos por el hecho de ser de la familia humana, y que en la medida en que no les dejamos, no les damos esos derechos, les estamos tratando como inhumanos, como si no fueran personas humanas. I esto es muy grave, es muy grave. En són conscients d'aquestes dificultats, ja sigui aquestes més extremes que comentaves ara, com estan a Canàries, tot el tema dels CIEs, que això donaria per un tema també molt més ampli, o aquestes tant de burocràcia que comentava el Yasser, que porta aquí 16 anys i que encara no s'ha pogut demanar, bueno, demanar sí, però no ha pogut aconseguir la nacionalitat, i això suposa una sèrie de coses com que no pot fer oposicions, no pot votar, etc. Correcte. Sí, en som conscients de tot plegat, ja ser? De conscients, doncs una part de la població sí que hi és conscient, però tornem al problema inicial, que és la voluntat. O sigui, la voluntat de voler canviar tot això, si la tenim o no la tenim. Que alguna part, quan s'apropen, per exemple, quan s'apropen les eleccions, sempre ens truquen a diferents associacions i entitats de caràcter migratori, no? O que són així més de comunitats més minoritàries, i comencen a parlar, posen més interès i tot això en tots els problemes, però un cop que passin les eleccions ja està. I tot això perquè, sincerament, no tinc explicació perquè ho fan. Si som conscients, si la part política és conscient d'aquest problema, doncs sí, és conscient. Si volen fer un canvi o no, doncs no ho tenim clar realment si ho volen fer aquest canvi o no. No volen fer-lo. Si lo volessin, lo farien. No ho fan perquè no volen, perquè tenen uns interessos econòmics i polítics que no decideixen el fer aquest pas que és necessari fer, que és tractar a tots els emigrants com persones. Jo no vull dir que els traten especialment, sinó com qualsevol persona d'aquest país. Aquest és un gran problema, perquè ara, si em permeteu, parlaré també dels menors no acompanyats. Sí, endavant. Sí, que també la part burocràtica perquè ells puguin començar a fer una vida aquí normal és molt difícil per ells, però moltíssim. O sigui, ara mateix un noi quan surt del centre de menors i comença a buscar-se feina i comença a intentar construir una vida pròpia, el que li demanen per poder renovar el permís de residència aquí és una renda mínima del 200%. O sigui, penseu, una persona que acaba d'arribar aquí
que no té uns estudis alts, que comença a treballar i per renovar la seva residència li demanes que com a mínim cobri 2.000 euros mensuals. Que no ho cobra ni la gent que porta potser 15 anys treballant aquí, eh? Vull sí, dir que... Sí, sí, sí. És per reir-se. És una bogeria, per no llorar. Una bogeria total. Hauríem d'anar acabant perquè se'ns tira una miqueta el temps a sobre, però abans d'acabar jo us vull preguntar, creieu que tot això millorarà en un futur? S'estan fent passes perquè millori? Ja des de la part social, que jo crec que cada cop hi ha més conscienciació, com també des de la part política, Ángeles. Ay, me gustaría decir que sí. Me gustaría poder decir yo creo que mejorará. Pero desgraciadamente no puedo decir que sí, porque las circunstancias sociales, económicas y políticas no van en ese camino. Es al revés. Los partidos ultraderecha que están tan en contra de toda la migración están fent un pas que se les está permitint que vayan dando unos discursos en contra de todo el tema migratorio. Y no hay una paralización de todos los demás partidos para decir no, esto no lo permitimos y a esta gente no cuentan dentro. No, al revés, se les está permitiendo cada vez más ese mensaje xenófobo, ese mensaje en contra de la migración. Y es muy grave y yo creo que no, desgraciadamente, no le veo una salida a la situación favorable para los migrantes, si no es que conseguimos un cambio social y político humano y entendemos que la migración es un fenómeno que hemos provocado desde este primer mundo. Lo provocamos cuando intervenimos con unas guerras y con unas armas que vendemos, que son desde aquí, y entonces nosotros somos los provocadores, pero luego no queremos saber nada de esta situación. Y yo realmente no quisiera dar un mensaje en positivo, pero no lo puedo dar. Yasser, el teu missatge serà una miqueta més optimista o també és una mirada una miqueta pessimista? És molt difícil donar un missatge optimista en aquesta situació en la que estem vivint ara. O sigui, en tot els missatges xenòfobs a nivell polític, i el que més m'horroritza a mi és que no hi ha cap veu que, a nivell polític, dic, que respon als missatges xenòfobs. Sí, i els missatges racistes. I quan es comenta un missatge, es fa un comentari racista, un comentari xenòfob en una situació política, doncs no hi ha resposta. O sigui, no hi ha resposta per cap dels partits contraris. I això és una cosa que ens baixa molt el moral, la veritat. Però el que hem de fer aquí és treballar, treballar i treballar perquè milloréssim tota la situació, tant dels immigrants com de la gent autòctona d'Espanya i Catalunya. Ángeles, vols afegir alguna cosa? Sí. Ja et veig amb la mirada. No. Endavant. No, solament dir que es necesario que la ciudadanía nos hagamos conscientes de que tenemos que exigir a nuestros políticos y a nuestros gobernantes que cumplan con los tratados internacionales y con los derechos humanos. Y para ello es muy importante que nos movilicemos, que les exijamos que den vías seguras y legales y que les hagamos propuestas de acogimiento para que cuando estas personas lleguen aquí puedan integrarse en nuestra sociedad. Doncs amb aquest missatge i també amb el que ha dit el Yasser de treballar per demanar vides millors ja no només per la gent que ve de fora sinó també per la gent que viu aquí, que també hi ha gent que ho passa molt malament, tot s'ha de dir. Ens quedem, moltes gràcies Yasser per participar i per explicar-nos aquestes coses tan interessants que ens has explicat. A vostès. I també moltes gràcies Ángeles per venir aquest matí aquí. Gràcies, bon dia.